Bon dia, bona tarda, bon vespre, bona nit. Soc Sant Pere i aquestes són les notícies d'Higiene Televisió. Heu llegit el diari El 9-9 d'avui? Jo sí, i surt Higiene TV amb dues notícies. No en una, amb dues notícies. Va, ja que m'ho demaneu us les ensenyo. A la primera notícia, a la pàgina 11, parlen de com el nostre noticiari es va fer ressò de la bretolada a la Creu de Sant Pere i el robatori de la meva clau, que diu així. Es feia ressò en clau d'humor, què vol dir això? En el seu peculiar noticiari d'Higiene TV, on explicava que peculiar noticiari? Posen peculiar, què vol dir? Bueno, sí. Parlen de nosaltres! I l'altra notícia la trobareu al monogràfic del Baix Montseny i parla d'Higiene Televisió de retruc, a la notícia sobre el rellançament de Vilamajor Televisió, el canal de televisió del web de l'Ajuntament de Sant Pere de Vilamajor. Diu així. Des de fa uns mesos funciona Higiene Televisió, Es tracta d'una televisió en clau d'humor que repassa l'actualitat del municipi. Bé, ja ho veieu, ara no només us explico les notícies, sinó que també hi surto. Vaig a repassar l'Avui, La Vanguardia, El Periódico, l'actualitat del Baix Montseny, el New York Times, a veure si també hi surto. De moment, això és tot per avui. Ens podeu trobar a les 24 hores a higienihierrero.cat. Us mantindrem informats. Elies, on tens els diaris? Elies? Sí, marxa tot.